Expliqueu-m'ho un moment, expliqueu-m'ho. És que avui en Dani, que no veieu que sembla un nen petit, que dius que és un molt jove, fa 30 anys. Jo crec que Dani hauries de parlar alguna més amb moltes gràcies. Això de moltes gràcies, hauries de parlar una mica més. Però totalment improvisat, eh? Sí. Doncs no sé, és que és fantàstic arribar a la trentena aquí dalt, rodejat de bons amics, amb una gent tan maca aquí, que et canti tanta gent l'aniversari feliç no acostuma a succeir sempre. Llavors, doncs, moltes gràcies a tots. I m'ho estic passant molt bé. Si això és la meva festa de cumple, m'ho estic passant molt bé. Llavors, anem bé.